La malaltia pulmonar ulcerativa crònica és una malaltia respiratòria inflamatòria crònica que està associada al tabaquisme, és a dir, a l'exposició durant molts anys del fum del tabac. L'MPOC es caracteritza perquè existeix una obstrucció no reversible, és a dir, persistent de les vies aèries. Aquesta obstrucció es demostra per una prova de funció pulmonar que es denomina espirometria. L'espirometria és fonamental perquè no solament diagnostica la malaltia, sinó que també classifica aquesta malaltia per graus de gravetat. Fonamentalment, els símptomes de l'EPOC és la falta d'aire, la tos crònica i l'expectoració de forma habitual. Abans de parlar del tractament, hi ha que insistir en que el més important és deixar de fumar. Que deixar de fumar és la intervenció que pot frenar la progressió de la malaltia. Si parlem de tractament, hem de parlar de tractament farmacològic i tractament no farmacològic. El tractament farmacològic actual és la combinació de diferents fàrmacs broncodilatadors i, en alguns casos, de corticoides que s'administren per via inhalada. El tractament pot millorar els símptomes, pot millorar la qualitat de vida del pacient i, en alguns aspectes, podria frenar l'acceleració de la malaltia. Els punts principals del tractament és, fonamentalment i en primer lloc, deixar de fumar. Si el pacient encara fuma, el primer que ha de fer és abandonar l'hàbit tabàquic. Es recomana caminar almenys 30 minuts diaris i, si és possible, fer exercici físic, per tal de millorar els símptomes i la qualitat de vida. Es recomana mantenir una dieta equilibrada, ja que tant l'excés com el dèficit de pes és perjudicial. A més, es recomana beure almenys 1,5 litre d'aigua al dia.